persones que han lluitat pels drets civils del poble català i aquesta nit dormen també entre delinqüents. Així mateix, també volíem agrair a la Institució de les Lletres Catalanes i l'Ajuntament de Sant Cugat, organitzadors d'aquest Festival Nacional de Poesia, l'acte de dignitat i de fermesa de mantenir la cultura en aquestes hores tan greus. Si algú pensa des de Madrid, des d'on sigui, des de Brussel·les, que en aquests moments el món de la cultura callarem i ens farem enrere, van molt equivocats. Visca la poesia!